explicar una mica el nostre projecte, Refugi, l'Antàrtic a la Natura. Des del Centre de Salut Mental vam decidir dedicar aquest projecte a vincular-lo a Art i Salut, també amb la col·laboració del Museu Abelló. El perfil d'usuaris que hem seleccionat és un perfil jove, de 18 a 30, que provenen del nostre servei i també de psicosi incipient. Els objectius que ens marquem en aquest projecte són fomentar l'ús de l'art i la creativitat com a mitjà d'expressió i de comunicació, ampliar coneixements artístics, però de la mà de professionals experts en aquest àmbit, fomentar el contacte amb la natura per potenciar la interacció i la cohesió social del grup que participa, i oferir l'oportunitat als joves que participen a tenir un rol actiu a dins la societat. Hem fet 10 sessions, les primeres 4 eren dirigides sobretot per l'artista Susana Malagón, que ens va fer una aproximació a diferents tècniques artístiques. I per últim, per culminar el nostre projecte, s'ha realitzat una exposició al Museu Abelló, en la qual, seguint amb la nostra metodologia, els nostres usuaris han sigut un membre molt actiu d'aquesta construcció de l'exposició. La indústria de la moda és la segona més contaminant del món, tant en la seva elaboració com en la distribució. Genera enormes quantitats de CO2. Per tant, creiem important posar el nostre gra de sorra i intentar fer les coses de la millor forma possible. És essencial per a nosaltres poder treballar amb teixits i materials de proximitat per minimitzar l'impacte de la petjada de carboni. El nostre projecte de transformació social està consolidat amb una antiguitat de més de 3 anys des de la seva creació, amb beneficis socials com la igualtat de gènere i el consum i producció responsables.